Hola, faré jo l'eix 3 de moment i a veure si la Maríajo podem solucionar el tema del so. A veure, jo hem inclòs diferents qüestions que algunes no estan la metodologia d'intervenció comunitària, però sí que, com que té a veure amb el treball en xarxa intern, doncs també l'hem inclòs, d'acord? Llavors, per una banda, parlaríem de la part interna de la xarxa, que en aquests mesos doncs, heu vist no? que s'ha fomentat molt, gràcies també a la vostra feina no? de recolzament i amb Estai Estombi, l'autoformació i de més, no? Tot el tema de la cohesió que en el procés participatiu vau assenyalar molt, no? que us trobàveu aïllats i sols i que necessitàveu doncs, una miqueta cohesionar i que la xarxa tingui un sentit. No? Si ens fixem en els diferents elements que hem destacat, el primer que té a veure amb la creació d'un banc de recursos compartits seria una miqueta el que moltes vegades parlem de sistematització de les bones pràctiques i de les experiències d'èxit que realitzen els punts Òmnia. Tant si tenen a veure amb activitats que realitzeu en els punts, com amb metodologies de treball, com amb el tema de projectes amb els que col·laboreu. No? De quina manera podem compartir això a nivell de xarxa? Després, recollir i replicar experiències d'èxit d'altres serveis o entitats que són similars als nostres o a la nostra manera de fer i com això ho podem recollir, jo que sé, és una idea, no? Creant una webteca, no? Amb tot el material que es reculli. Hi ha un exemple, que és la webteca inclusiva, que ja existeix i, per tant, podríem replicar-la. En segon lloc, parlaríem dels espais de reflexió interna. Lluís, m'hi pots avançar? Gràcies. Aquí també el mateix, no? Són coses que van sortir en el procés participatiu i en moltes de les trobades que hem fet o de les visites que us hem fet als punts Òmnia, sempre ho dieu, no? El sentiment aquest de solitud i de ser, no? d'estar aislados i solos, no? Llavors, una miqueta amb qui, no? Seria fer un espai de reflexió interna entre vosaltres, com a dinamitzadors i dinamitzadores, amb les entitats gestores, amb nosaltres com a coordinació del programa i amb l'oficina tècnica. I com es pot fer això? Doncs, a partir de crear un espai virtual, trobades presencials periòdiques i amb el tema del treball per projectes, que hi ha un exemple amb el grup de treball que hem creat per elaborar el dossier de violències masclistes i TIC, que en uns mesos es presentarà. Hi ha una sèrie de dinamitzadors i dinamitzadores que vam convidar per poder participar en aquest grup i que ens ajudessin també a donar idees per elaborar el dossier. Un altre dels elements seria la possibilitat de fer jornades i trobades, que això doncs, amb l'objectiu també de fomentar el sentiment de pertinença, d'intercanviar coneixements no? Entre els dinamitzadors i dinamitzadores i després impulsar espais de treball col·laboratiu. Això pot sorgir a iniciativa dels propis dinamitzadors i dinamitzadores o impulsat per la coordinació del programa i sempre, evidentment, amb el suport de l'oficina tècnica. I un altre element del que també podem parlar seria els espais virtuals de relació i comunicació que heu vist que aquest any us heu fet un far i que molts a iniciativa vostra, no? Passaria una miqueta doncs, al Mattermost, al Discord, no? I després, en el cas del context de formacions, doncs, al Moodle. I aquí doncs, l'objectiu seria intercanviar recursos i compartir el dia a dia del vostre treball. D'acord? Llavors, ara passaríem a tot el que té a veure amb la xarxa Òmnia de cara a la connexió amb el territori i amb l'entorn i que té a veure més amb tota la vessant més de treball comunitari. Si us fixeu en els dos primers elements que hem destacat, que tenen a veure amb tot el tema de criteris, de derivacions i protocols i el treball en xarxa i la coordinació amb altres recursos, clarament tenen a veure amb el treball comunitari. A la següent diapositiva hem volgut introduir un element que és una mica teòric, però que té a veure amb els diferents nivells d'aterratge del treball comunitari i aquest model serveix per qualsevol servei o programa que vulgui doncs, tirar endavant el treball comunitari, però en el vostre cas, aterrat en el vostre cas,
sí que podem parlar de diferents nivells de maduresa comunitària. No? El nivell 1 seria introduir la mirada i obrir el punt a l'entorn. El segon nivell seria el que dèieu el que vèiem a la diapositiva anterior, de facilitar derivacions i establir protocols a l'hora de crear vincles i col·laborar amb la xarxa comunitària existent en el territori. I el nivell 3, que seria com el nivell més gran, no? Seria ja donar suport a iniciatives col·lectives i participar en espais de treball comunitari. Aquesta diapositiva, quedeu-la en la memòria, perquè està estreta de Marges, de la cooperativa Marges, amb la que col·laborem amb moltes de les formacions que es fan en temes d'acció comunitària i que crec que us pot servir a l'hora de tirar endavant tota aquesta vessant comunitària. I en darrer terme, volíem destacar també tot el tema de la difusió i la comunicació del programa, que podríem dir, perquè no, això en el procés participatiu va sortir, que és un dels hàndicaps que tenim, a veure si ens en sortim a partir d'ara, a l'hora de difusió del programa i la comunicació ens costa molt, no? I ens queixem a vegades que són poc visibles. No? Ara, doncs, aprofitant una miqueta que la Direcció General ha creat un pla de comunicació, doncs, també dintre de la xarxa Òmnia estem elaborant conjuntament amb l'Oficina Tècnica un pla de comunicació. Més enllà d'això, com a punts Òmnia, també vosaltres podeu fer un petit pla de comunicació per poder doncs, donar a conèixer el que feu i com podem millorar la difusió del programa en si i de cada punt a partir de material gràfic i d'altres. No? Per tant, això seria una miqueta com visibilitzar cadascun dels nostres punts i el programa en si, que ja diem, és una miqueta un hàndicap del programa.